Energies FM inventat la màquina del temps. Tornem 20 anys enrere per redescobrir el temps de la màquina. Dues hores del millor Remember. Welcome. Comença Flash History Màquina Legends. Màquina Legends. Què tal, amics? Estem aquí una setmana més, eh? Benvinguts al Màquina Legends amb aquest diumenge 21 de maig. Des de totes les freqüències de Flash FM, com sempre, una abraçada enorme a tothom que ens escolta. Ja sigui avui mateix diumenge o en format podcast. D'aquí i d'allà, a casa, al cotxe, a la feina, al col·le, al gimnàs. Avui arrenquem una edició molt guapa, molt especial, perquè estem a l'avant maig. 5 dies de viure la Pona Eric History. Repassant música de sempre i per sempre, de totes les temporades, èpoques de Pona Eric, i parlant amb molts dels DJs que han tingut molt a veure amb aquesta història. Un programa dedicadíssim a tots els fans, a tots els que heu passat alguna o una altra vegada a qualsevol d'aquestes sales que heu ballat amb els seus DJs, a tot el personal que ha fet que ens ho passessin tant i tan bé. I com no, a la Teresa i al Ramon, per ser els pares indiscutibles de tot això i d'aquesta moguda. I sonant per obrir la llauna de musicón d'avui, aquest Pona Eri volum 4 de Liberty, la cara B. Aquesta melodia que tant i tant ben ballat també al Remaster volumen 2. I no, no posaré el Flying Free per no seguir amb la polèmica que tots sabem. Però bueno, ja es veurà què passa, eh? Com sempre, les nostres xarxes socials a tope i el nostre correu electrònic obert a flashhistoria@flashfm.cat. Digues la teva! Cada diumenge de 10 a 12 de la nit a Flash FM, la que mana. Doncs, amics, aquí estem una setmana més al Màquina Legends amb aquest diumenge 21 de maig, un dia molt feliç per mi perquè torna a estar per aquí en DJ Xisu. Bona nit, com estàs? Què passa, nau? Com vas, guapo? Com vas? Com vas? Molt bé, molt bé, molt bé. Ressaca post primera ronda de festivals. Primera ronda, que... ho anava a dir, primera. Perquè... aquí a Midnight anem per rondes i hem passat la primera. I bé, i amb nota, eh? I amb nota, eh? Hem d'estar contents. Molt, molt, molt contents. Molt, molt contents, contents, perquè tothom m'ha sortit molt content. Sembla que a poc n'anem aprenent. Però sí, sí, bé, res, fa molt bé. Deixin de parc, vam fer un concert de Camela, també. Tot, tot molt, tot, tot molt bé. Inclús el concert, vamos, meravellós.
Llavors, deixant de banda el tema organitzatiu i el tema més seriós, parlem com a DJ Sisu. Una valoració d'aquests dos festivals, del que has viscut a cabina, del que has rebut una miqueta el feedback del públic, com ho has vist? Brutal. O sigui, jo realment el que sento punxa en màquina, la gent ja sap que jo faig més coses, però el que sento punxa en màquina, sobretot el BRF, hòstia, és increïble la connexió amb la gent, poder fer les mescles. Bueno, per mi és màgic. Jo crec que aquest BRF va ser com un pas endavant. Hòstia, vam estar per sobre les 4.000 persones, ficant un festival de Remember 4.000 persones. No ho havíem fet mai. I la sensació, jo sempre ho dic, que per mi el premi de tot això, de muntar totes aquestes coses, és l'hora que tinc per punxar en elles. Claro. I per mi va ser màgic. I el Beijing de Parc també, molt bé, molt contents, ens va ploure. Però sí, es va fer un ruixat al·lucinant a les 9 de la nit, però bueno, vam sortir vius i a la una que punxava jo ja era la celebració, ja era la celebració de que tot anava bé. De que tot anava bé, ja s'havia acabat la pluja i bueno, pues... Correcte, mal, molt bé. Me n'alegro molt. Com també bé, me n'alegro que estem aquí a les portes de dues dates molt importants, com és correcte. El pròxim History del Polari el dissabte que ve, i després una festa que nosaltres també, tu i jo, hem de dir-ho, doncs, que ens fa també molta patxoca, molta il·lusió, com és l'aniversari de Patrick Henry a Figueres, i que també és molt especial, no? I anem sempre i la disfrutem molt. I tant, això queda molt clar, que és, i anem com un mes a ballar, divertir-nos i retrobant-se molta de la gent de sempre i per sempre. Sí, per mi és una festa molt especial, perquè és la primera que vam fer junts amb Patrick Henry i Midnight. Ho recordo. I va ser Figueres, i com ara fem moltes coses, no? Fem RF, fem rèpliques, fem pont aèris, fem moltes coses, però per mi és com molt especial, perquè va ser la primera que em podia juntar amb els meus ídols de la infància per muntar una cosa, i hòstia, no me la perdo mai. De fet, tenia un bolo el dia 10 i vaig dir, no. Adéu. El dia 10, adéu, que no hi vaig. Exacte. No se la pot anar. Molt bona. És per disfrutar. Doncs què t'assembla? Perquè jo sé que em portes un parell de seleccions. Bueno, una miqueta de presentació de música, també hi ha alguna cosa especial d'aquesta que t'agrada introduir a tu. Però què t'assembla? Correcte. Si comencem per una selecció que has fet tu, potser com a públic, no? O com a fan de Patrick Henry i de l'època de Palafrugell. Exacte. Tinc aquí 5 temes molt guapos, i m'agradaria que presentessis tu i que em diguessis una miqueta el que et donen, el que et fan sentir, no? Sí, exacte. Tocarem primer el tema Pastis i Henry. Ok. Pues, bueno, per tocar una mica la fibra, per tocar una mica els cors per aquest dia 10 de juny. Pues vamos allá. Com es diu aquest primer tema, aquest himne que està començant a sonar ara mateix? Vinga, primer, per què volum 7, el Take Me There, per mi és un dels temes que més van marcar. Me'n recordo el vinil doble, que era transparent de color verd. Sí, senyor. I que, bueno, que és un tema que va marcar una època, el per què. Que sí que era com una mica el canvi, no?, que musical, que veníem de... una cosa més màquina, uns sons, pues, amb el César ja una mica més, bueno, això que li deien la màquina evolutiva, que hi havia gent que li agradava, que no, jo com a l'època que em va tocar viure la vaig disfrutar molt, i res, a mi és un dels meus volums preferits del perquè. Doncs aquí està, sonant de les mans d'en Sisu, i per afegir, a veure qui estava el dia que es presentava aquest vinil al parquet, i què va passar? Que m'ho diguin al correu electrònic. Vamos, sonando Take Me There. Take me there, it's a paradise. Take me there, I can feel it. Take me there, it's a paradise. Take me there. Take me there.
Seguim amb en Sisu, l'altre cantó del telèfon, humanejant la nostra època fiesteril al quilòmetre 1 de l'autovia Palafrugell. Com es diu aquesta pedazo d'obra d'art que s'ha sortit ara mateix? Girem la cara del vinil. No me recordo si giràvem la cara o era l'altra, perquè com eren dos vinils no recordo si estava la cara de l'altre. Diria ara mateix que era la cara B, que hi havia la melodia i la base, que la base a mi em flipava també moltíssim. També era molt guapa. Molt guapa, sí, sí. Molt guapa. Diria que era la cara B, diria. Bé, melodia molt, molt, molt guapa per mi. Ja sap la gent que a mi m'agraden així pasteleres, però aquesta una mica més sèria, però a mi m'agrada molt. Es diu Melody for DJs, i jo la vaig arribar a punxar al Conaeri bastant. Una mescla guai, la vaig arribar a punxar bastant. Doncs aquí està sonant de les mans d'en Sisu, Màquina Legends. Aquest que està començant a entrar, a mi m'ha sorprès que me'l presentessis, perquè a més era un tema que jo quasi ni me'n recordava, i estic segur que més d'un es quedarà una miqueta bocabadat. Com es diu i d'on l'has tret, aquest tema? Mira, DJ Niton Nitraca, i és un remix del David Came to Me, que jo no sé quan va sortir, la veritat, l'he recuperat ara, me l'he trobat fa poc. I bueno, és un tema que em recorda tant el perquè pastís allò que tots esperàvem. Va, avui els cierre, que el faci molt de Bill Kane, sisplau. Sisplau, avui els cierre toca de Bill Kane to me. I era com resar-li en pastís perquè es la fes. I res, avui us porto una versió diferent, una mica perquè per no ficar l'original i perquè pensem una mica en aquelles nits, però bueno, un remix que va sortir, que per mi està bastant xulo. Està clar que no és l'original i no és la mescla que feia el pastís, però bueno, com que jo tampoc puc ficar a posar l'original perquè és com molt d'en pastís, doncs bueno, doncs he recuperat aquest remix i algun dia el deixem caure per aquí.
Flashback, Màquina Legends. I continuem al número 4 d'aquesta setmana, o al número 2, digue-li com vulguis, de les mans d'en Sisu manejant aquesta gran època. Un dels últims volums, també, no, amic? Sí, jo aquest no el vaig viure, el perquè, aquest jo el vaig viure al pont, i jo el ficava al pont, el ficava a primera hora, no el ficava molt tard, perquè no és un tema, o sigui, crec que va ser com el final, no, d'aquesta evolució dels volums del perquè. Sí. A mi el Beautiful Day m'agradava molt i molt, però el Beautiful Day ja va funcionar molt, la gent tothom el coneix, però el Killing My Heart va quedar com més amagadet, i a mi és un tema que m'agrada molt, l'evolució d'Entesa, jo saps que sóc gran fan d'Entesa, i bueno, és un tema que a mi m'agrada molt i que també pues, està bé recuperar, i que també li estirarem una mica de les orelles amb buen ritme, no fica mai. És veritat, però aquest i l'Amazing Times tampoc, o sigui, que era l'altre... Bueno, aquests vinils estan una miqueta com amb el final, no? I els haurem de... Sí. Els haurem de reclamar. Des d'aquí tenim temps encara per reclamar-los, no? Doncs va. Correcte. Jo ja li vaig fer una petició. Jo ja li vaig fer una petició amb buen ria. Sí. Al poc ja li vaig demanar l'aigua una vida winner. Sí, senyor. Però també li demanarem aquest. Clar que sí, home, la Killing My Heart. Killing My Heart. Ens encanta sonant aquí al Màquina Legends. Tanquem aquesta ronda meravellosa que s'ha tret en Sisu avui de la màniga amb un superclàssic, amb una veu també que tothom coneix ja, aquestes alçades de la pel·lícula, no? Per mi és el tema més bonic que em recorda el perquè, amb la mescla que feia amb Pastis, amb la base del volum 3. Sí, és aquest make believe que, hòstia, a mi me flipa aquest tema, i me posa aquesta... A mi la música no em sol posar la vella gallinet, però jo aquest quan el sento a la discoteca, quan el Pastis se'l treu de la màniga, hòstia, a mi em fa tornar a Palafrugell, però directe, directe. Sí, senyor, i a part, doncs això, Lisa Abbott, que és aquesta veu que va començar a entrar, potser per aquests anys, no? I de cop i volta, a la que ens vam donar compte, era com la Marianne Dacal... Ho feia tot. Com la Marianne Dacal del UK Hardcore, no? O sigui, ho estava cantant tot, l'estaven punxant contínuament amb diferents productors i tal, però jo li guardo un record molt, molt especial amb aquest Make Believe que sona avui de les mans d'en Sisu, el Màquina Legend! We'll be right back.
I seguim endavant amb més novetats discogràfiques amb aquest diumenge 14 de maig. Una novetat que ens arriba directament des dels estudis de Factoria X del senyor Ruboy, conjuntament amb DJ Eccentric. Això es diu Magic Potion. A més, m'han xivat por ahí. Ja sortirà en vinil, més endavant. The purpose. Boníssim! The goal which one acts on. A journey of force, hot like the sun and wet like the rain. Rhythmatic movements in unison with others prolong an act of sensation with no limits or boundaries. Eternity is past, wrong is right. It's the point of greatest intensity, pleasures of the highest sense, feelings of warmth and security, willing and unwilling sensations of the mind, a condition. Sonen el Flash History Màquina Legends. flashhistoria@flashfm.cat. Es Leisa Ortega, diu, bona nau, ¿qué tal? Soy Leisa de Breda. En esta ocasión te escribo porque el día 1 de mayo fue el cumpleaños de mi marido y quería felicitarlo. Pues vamos tarde, ¿vale? Pero bueno, vamos a ello. Perdona, que este mail se había quedado por ahí traspapelado. Quería felicitarlo y que le pusieras un tema que creo que nunca lo habéis puesto. Tinc dubtes. No sé si va a arribar a sonar la primera temporada, Ya le gusta mucho y me recuerda los principios de estar juntos. Empezamos a salir un 20 de julio del 2003 en el parque. Y es lo mejor que me ha pasado en la vida. Hemos creado una familia preciosa con mis dos niñas. Y si hubiera 100 vidas, en todas lo elegiría a él. El tema es el DJ Irving Searching. Gracias. Y que nos quiten lo bailao. Claro que sí, aquí va para vosotros, guapos. Això va sortir per Beat Music, Coming out of your
Flash FM. Tornem 20 anys enrere. Els precursors de la màquina del nostre país tornen per posar Flash FM del revés. Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Buenri i DJ Siso. Flash History Màquina Legends. Els himnes que van marcar una època tenen un lloc d'honor a Flash FM. Flash History Màquina Legends, presentat per DJ Now. Doncs, amics, continuem aquí, com sempre, al Màquina Legends els diumenges a la tarda i m'ameix directament al telèfon a donar la bona nit, les bones noches a Batiste. Com estàs? Muy buenas noches, ¿no? Muy buenas noches a todos. ¿Cómo vamos? ¿Cómo vamos? ¿Cómo van esas ganas de vernos pronto? Porque esto está aquí al lado ya, ¿eh? En menos de una semana, Batista aterriza en Ponedi. Oye, ¿por qué me llamáis Batista? Ay, siempre me sale hacerte la broma y ahora no quería hacértela. No, Batiste aparece, aterriza en Ponaeri y bueno, lo primero pues siempre sonrisas y luego pues viene el musicón. Oye, echando la vista atrás, hablamos ya hace un tiempecito sobre también una fiesta parecida y tal. Recuerdos de tu época en Ponaeri. ¿Tú me podrías contar un poco cómo fue pues tu llegada y luego pues tu salida, porque continuaste con tu carrera y tal, pero bueno, estuviste una temporada, ¿no?, en Ponaeri? Bueno, sí, estuve en la temporadita de cuando inauguramos allí en Ponaeri Traiguera. Y por motivos personales tuve que dejarlo. Ya, nada, estuve mes, creo que, si no recuerdo mal, Ponaeri Traiguera inauguró, si no recuerdo mal, creo que fue sobre el segundo o tercer fin de semana de julio. De julio. Y yo estuve hasta septiembre, después muy poco tiempo, pero fue muy intenso y muy bonito aquello, ¿eh? Aparte de que todos los fines de semana ya abríamos viernes, sábados y domingos. Y domingos, es verdad que lo comentó Xavi, que había mucha gente que los domingos se quedaba a pasar el fin de semana allí directamente, sí, y el mismo público repetía, ¿no? Que viernes, sábados y domingos se ponía aquello hasta la bandera. Era impresionante. Brutal, y más siendo un pueblo pequeñito, ¿no? Como es. Muy bien, es lo que te iba a decir. Aparte que es Traiguera, que es un pueblecillo muy pequeñito que digamos ya casi es el final de lo que es la comunidad valenciana, final de Castellón, norte de Castellón. Ajá. Y encima está hacia el interior, que cuando hacía frío, ayer cuando hace frío, hace frío, ¿eh? Hace frío. O sea, mucho más mérito todavía para toda esa gente que viajaba a Ponaeri Traiguera y se pegaba pues el fin de semana de viernes a domingo bailando con vosotros. ¿Algún recuerdo especial que tengas de alguna anécdota que puedas decir? Mira, yo me acuerdo ese día y no se me olvidará nunca. Te voy a contar una anécdota que me ha venido a la cabeza. Bien. De la inauguración, pero es que no sé si a lo mejor Xavi la ha contado, no creo que Xavi la haya contado, pero seguro que se acuerda. Recuerdo que cuando estaba aquello, pero a rebosar de gente, Sí. Y una calor impresionante, tío, pero calor impresionante. Hombre, claro, Julio. ¿Qué, sí, qué pa? Los aires, tío, y los aires. Resulta que las turbinas estaban al revés, tío. ¿Qué dices? Y en vez de estar tirando aire frío, estaban tirando. ¡Wow! Tú no sabes lo mal que lo pasamos. ¡Qué digo! ¡Madre mía! Eso no lo puedes arreglar al momento. No te puedes montar una turbina en plena sesión. Nos enteramos la semana después. El encargado, que allí estaba, el encargado de poner aire, era Manolo. La semana después no lo contó. el día de la inauguración, ni más ni menos, vamos. Pasamos una calor impresionante ese día, madre mía. Joder. Impresionante. Pero lo pasamos muy, muy bien, ya te digo, ¿eh? Yo, aquello era. También eran, digamos, principios de los 2000. Sí, porque realmente muy buena música, el cambio también, a ver, ese hardcore, ¿no?, que empezaba a llegar ya a saco de fuera, ¿no? Muy bien, ahí fue, una transición musical en la cual poníamos, estaba la máquina, empezaba a entrar hard house americano, empezaba a entrar mucho hardcore. Y ahí nosotros teníamos ahí una transición de toda esa música. Me acuerdo que Xavi tiraba mucho, mucho por la máquina. Yo también tiraba por la máquina. Lo que pasa es que en Cataluña siempre ha sonado más lo que han sido las caras, ¿da? Lo que son las melodías y tal. Exacto. Nosotros en Alicante siempre, y yo por lo menos, siempre he tirado más a las caras B. A las que no llevaban las melodías, a las que las llevaban los pitos y tal. Las bases, una con otra y venga. Muy bien. Mucha locura, mucho subidón. Eso mola.
Oye, y si yo te pido ahora que me digas tres temas para escucharlos aquí en el programa, ya sé que es complicado, pero ¿con qué tres temas podríamos ahora mismo pues calentar a la gente para este próximo día 27? Pues mira, hay muchos de los que sonaban en aquel entonces en el Bonaeri. Pues mira, uno de ellos puede ser en el Bolesta Quintanilla United, uno de tantos, después había cantado, estaba el Empty House, el Silence. Este lo puso Xavi la semana pasada, este no te lo voy a poner. Es que lo ponía Xavi, bastante. Sí, señor, igual de la Chichipum, sí, señor. Había otro que era el Máscara, el Drop. Se llamaba Drop, que también de esos temas son, me recuerdan muchísimo a Xavi de aquel entonces, porque yo en aquel entonces iba más a lo que era el hard house americano. Ajá. Ponía mucho hardcore, pero hardcore mezclado con hard house americano. Qué guapo. Porque, digamos, para mí era la moda de aquel entonces aquí en Alicante. Entonces ponía mucho de eso. Y después temas así, cañeros de la Master of Hardcore, ya que ese sí que lo tendrás seguro. El remix es del Master Kid, que ahora no me acuerdo el nombre. Tú lo sabes, tú lo tienes que saber. And It's All Right, Buzz Dick y Matthew. ¿Sí? Muy bien. ¡Ese! Muy bien. ¡Ese! It's All Right. Sí, señor, es que esa época. Buzz Dick y Matthew. Era uno. Dime. Buzz Dick y Matthew, muy bien, que eran los capos, los reyes, iba a decir los reyes, pero los capos realmente eran los capos de Master of Hardcore. Eran los que lo hacían todos. Después también otro tema que a mí me encantaba muchísimo, el del Paul Stack, el que también era de Master of Hardcore, el de la portada amarilla. ¿Cómo se llamaba este? ¿Era Evil algo? Evil Project. Espera, te lo digo. Tengo el buscador aquí al lado. Something Evil. Muy bien. No me salía el nombre. Lo tenía aquí. Ese tema me encantaba a mí muchísimo. Pero muchísimo. Pues oye, dime uno más y los vamos a escuchar. ¿Te parece? A ver, ¿cuál más te digo? No sé, ¿cuál te puedo decir? A ver, de aquel entonces estaba ese. Hay muchos muy buenos. Yo tengo un muy buen recuerdo, pues por ejemplo, del Hate. El Hate también estaba muy, muy, muy chulo, ¿te acuerdas? Claro que sí, muy bien, sí. Panic, también, Panic Ball Stack también, sí, señor. Muy bien, no me acordaba de ese, sí que es verdad. Así que la melodía, ¿cómo era esa? Es muy buena. Aparte del principio, la entrada que tenía muy mezclable, muy divertido. Un tema muy divertido, muy cantarín que se pone ahora, se pone bastante en lo que son los remembers y tal. Yo por lo menos soy uno de las personas que lo suele poner bastante. Estamos hablando de un tema que tiene 23 años, o sea que es remember también, por muy cañero que pueda sonar, ¿no? Total, nosotros también somos remember ya, ¿eh? Un poquito. intentamos no serlo, pero yo somos por un lo poco menos remember. Intento no serlo, pero somos remember, un poquito solo, un poquito. Pero mucho orgullo, mucha honra. Pues Batista, si te parece, soltamos estos tres temas y acabamos de animar un poquito a la gente para que no se pierda la fiesta del próximo sábado. Ok.
Legends.
Aquí estava sonant aquesta selecció musical d'en Batista directament des de la seva maleta de Pont Aeri Traiguera. Oye, ganes del pròxim 27, sí o no? Muchísimas, muchísimas ganas de récord. Aparte, si va por ahí, que vas a hacer un mano a mano con Metralla, ¿eh? Es verdad. ¿Cuánto puede hacer que nos reunís mano a mano en una camina, vosotros dos? Bueno, estuvimos hace poquito, en los carnavales de Vinaroz, y estuve pinchando los dos mano a mano. O sea, las fotos que yo vi era realmente lo que estaba pasando. O sea, estáis pinchando los dos, ¿no? Sí, sí, pinchando los dos. Poniendo, él estaba con su máquina, yo con mi hardcore, pero también ponía hardcore, va. Porque después me chillará. Después te dirá, tío, no digas tú. Nada, pero últimamente Xavi está muy cachondo, está muy divertido. Yo creo que esto seguro que le está arrancando una sonrisa ahora mismo. Pues bueno, pues será una sesión histórica, ¿no? Recordando esa época tan y tan bonita. Si pudieras decirle algo al Batiste de aquella época, del Pont Aeri. A día de hoy, o sea, cogerte una máquina de tipo, ir a verle, ¿qué le dirías? Yo, a mí. A ti mismo. Yo, ¿qué me dirías? Solo un consejo, ¿eh? Solo uno. O sea, me he puesto ahí. ¿Qué me diría yo? Tú a ti mismo. Yo que. Vámonos para atrás o algo, no sé. No sé qué me diría. Aunque fuera un número de lotería de Navidad. A ver, escucha, me diría loco, que te toque la lotería ya, coño. Eso. Pero bueno, lo importante es que tenemos salud y que tenemos aquí el próximo fin de semana una fiesta muy importante como es esta en la sala Rebel, Pont Aeri History. Batiste, que se va a pegar una kilometrada interesante, que eso también lo tiene que valorar mucho la gente que viene de lejos. Y sobre todo, pues que le dé como diríamos aquí, una buena acullida, un buen abrazo musical y mucho baile. Mándale, por favor, un abrazo a toda la gente que te está escuchando y también a toda la gente que nos escucha de la comunidad valenciana a través del podcast, que no son pocos, que nos quieren mucho. Pues nada, familia, os espero a todos, la semana que viene en el Pont Aeri, en ese recordatorio Pont Aeri. Sí, señor. Y nada, ahí pondremos musicón, pero yo creo que a mí es uno de los musicones que más me gusta, porque es la época, ya como bien he dicho antes, es la época esta de la transición en la cual estaba la máquina, hardcore, americano, algún cantao que otro también, ¿sabes? Y seguro que lo vamos a pasar muy, muy, muy bien. Muy bien, eso segurísimo, de principio a fin. Pues un súper abrazo, va, a ver si nos vemos pronto. La semana que viene, ¿no? Ahí, así me gusta. Venga, nada, un abrazo a ti y a todos los que están ahí. Gracias, ahí está, chao. Tu parte. Chao, buena nit. Flash History Máquina Legends, presentat per DJ Now. Vinga, va, anem per una altra novetat, i aquesta està en format vinil i ens encanta, eh? Els amants de les guitarres. Això és el Tai B1 del nou Maxi, de Nino, Eldra, Cal Hardy, Perry, i això es diu Universal Sensations. Des del segell Other Times, ja ho saps.
Doncs, amics, continuem aquí al Màquina Legends. La música no para, tenim en Sis o l'altre cantó del telèfon i estem a l'avantmatch del 27 de maig, ja sabeu, és la history del Pont Aeri i com és supernormal, un dels residents ens ha de fer una miqueta de repassada del que viurem amb aquesta gran festa a la Sala Rebel de Castellà del Vallès, no? Com es presenta? Sí. Què estàs preparant tu? Una miqueta. Mira, això... Bàsicament és un repàs per tota la història de Pont Aeri i a mi, doncs, què em toca? Em toca la cortina. Yeah. I t'haig de dir que vinc a fer una sessió una mica diferent, perquè al final, doncs, en un Remember sempre la gent doncs, vol explicar el mateix, les gaites, el Rotterdam Hooligans, però aquí, com és una festa una mica diferent i no és un Remember a l'ús o a Pont Aeri de Llandina, sinó que anem a fer una repassada de totes les èpoques, sí que jo m'he preparat doncs, coses una mica diferents, que jo punxava la Llandina, però no són les típiques que estem punxant sempre en el Remember. Jo parlant... el que estic preparant... I perdona que t'interrompi, estem parlant que algun dels temes que vam parlar ja fa uns quants programes enrere, aquest el recuperaré, tal, estem parlant que alguns d'aquests temes correcte, estan entrant correcte a la teva nova selecció per aquest dia tan especial, no? Correcte, i avui t'emporto tres, que no punxo normalment i que me'ls he tret d'allò de rascar en els volums, hòstia, a veure què feia, a veure què citava, m'he ficat a rascar aquí una miqueta i bueno, doncs he tret això amb una selecció diferent. Època vallburguina, però no el que estan acostumats a escoltar sempre en aquests tipus de ritmes. Doncs ja sabeu, amics, està dient en Sisu de viva veu. Tenim una repassada històrica, no? Tenim en Escudero, tenim en Matralla, tenim en Buenri, tenim Sonic Sisu, tenim Batiste, tenim Dani BPM i tenim... Correcte, els Cujampers per obrir. Per obrir, que són... Sí, el Dani tocant... Sí. Bueno... Exacte. El Dani tocant època Manresa, Batiste tocant època Traidera junt amb el Xavi, Marc i el Wendry faran època Terrassa, jo i el Sonic farem època Vallburguina i després pues, farem un cierre, o sigui, una mica tots tocant. Pues, de tot una mica. Que ens vingui de gust. Clar que sí. M'encanta la idea i m'encanta pues, també el format de poder fer aquestes parelles, no? Escudero Wendry, Batiste Metralla, no? Que de segur que molta gent dirà, uau, quants anys fa que no els veig junts punxant en una cabina mà a mà, no? Això és també un atractiu i jo crec que tot això tan maco ho podríem acabar d'enllestir regalant una entrada doble, no? Com va fer en Chaimer la setmana passada. ¡Vamos! Dale, dale. Escolta, anem a posar-li una miqueta més complicat a l'audiència del Màquina Legend. Ja sabeu, el nostre correu electrònic, flashhistory@flashfm.cat. Avui, els que vulguin venir gratis amb aquesta festa de Pont Aeri History, ens han d'enviar, a més jo li enviaré en Sisu perquè ho vegi que és veritat, algo relacionat amb ell, a la seva època de resident. I vamos, a mi el primer que se m'ha acudit era aquella samarreta. Te'n recordes aquella samarreta? La taronja. De DJ Sisu, que de cop i volta va ser com que van florir de sota les pedres i tothom duia una samarreta de DJ Sisu. Hi havia dos. Hi havia la negra. La negra, que és l'original, no? La primera, potser, correcte, no? És la que venia jo per la web. Jo com m'hi llegia una mica tot recollons, hi havia el merchandising de Pont Aeri, però jo vaig dir, jo faig el meu. Ja faig la meva de DJ Sisu. I la veritat que tothom la duia. Va ser una passada. Sí. Es va vendre molt. I després hi havia un altre que a mi m'agradava molt, que és el meu del 23 aniversari, que era Taronja, amb un 23 darrere, que és el meu número preferit, i Taronja és el meu color preferit. Que I també aquella li tenia molt de carinyo. Doncs va, algú que tingui alguna d'aquestes dues samarretes, o potser les dues, que ens enviï un correu electrònic amb aquesta foto de la samarreta. Home, si l'envien amb ella posada i que a sobre els hi vagi bé encara, seria la repanotxa. Seria ja de dir-li... No, és difícil, ets MVP del Màquina Legends. Tu has endut tot, perquè estàs en forma, estàs en línia, a sobre conserva fer la roba. No, ara en sèrio, ens ve molt de gust recuperar alguna imatge d'aquestes samarretes i crec que és un bon motiu amb aquesta festa del Pont Aeri History. Te'n duràs una entrada doble gratis, així que rebusca'l de l'armari, va, que segur que la tens. Busca-la! Vinga! Vamos! Doncs
bé, estàvem parlant amb en Sisu d'aquesta selecció especial per la festa Polnareff History i ha arribat el moment doncs, que ens punxi aquestes tres troballes que ha rescatat, no? Com es diu això que comença a sonar, amic? Cosetes diferents. Aquesta, la, bueno, pues, rescant els volums, vaig trobar això, que ja em va cremar les mans el dia del BRF, i haig de dir que no la volia posar, però el cierre, quan vam fer el cierre junts, la vaig posar, no sé si te'n recordes. Sí. I és el Gone versus Antoine, Behind This Case of Ice, que a mi és un tema que m'encanta, i que jo el punxava molt a l'època del Poneri, no me'n recordo quin volum va sortir, la veritat, però que no sé, jo crec que estava en una sessió del Maquinario, dels 12 hores, el volum 1 o el volum 2, me'n recordo, i res, un tema que m'agrada molt i que aquest dia pues, recuperarem, ballarem, saltarem, i si algú se'n sap el tema. Clar que sí. Màquina Legend. Vamos, i seguim amb un altre boníssim també, eh? Vinga, un altre cop Lisa Abbott, One More Night, el remix de Ruboy, que One More Night jo crec que va punxar molt, primer pues, a l'original que havia sortit de UK Hardcore i després jo quan va sortir aquest de Ruboy, també, també el vaig punxar molt, em vaig punxar els dos, i res, un tema que també està rascant por ahí, que aquest sí que va anys que no el punxo, i que li traurem mascleta i que el podrem disfrutar el dia 27 a la Rebre. Clar que sí, sonant des del segell Force 10 Records, eh? Sembla ahir d'aquest segell i han passat quant? 15 anys? Mare sí, meva! Massa. Doncs aquí està sonant One More Night amb la veu inconfonible com no de Lisa Abbott. Si tanquem aquesta ronda, tres tamassos, selecció Sisu, Poner i Barriurguina a les portes de la festa del dia 27. Com es diu això, tio? Vinga, això és Ruboy i Serna, Serna, sí, exacte, sí. Super, que és una melodia maquinera. Que brutal, que brutal. M'encanta, té una melodia molt i molt xula. A més, jo li tenia una mescla molt guapa, amb un tema mujer style. I no sé si recuperaré aquella mescla o
li faré un hardcore per darrere per emportar-m'ho tot per davant, però sí que és això, doncs una d'aquelles melodies que no trec mai, que fa doncs, això, 15 anys que no punxo, o 12 o 13 anys que no punxo, i que li tinc moltes ganes de treure una bona mescla i de portar algo diferent a lo que estan acostumats. A lo que estem acostumats. Pues ja sabeu, amics, o amb el hardcore o amb la mescla que feia abans, però la tornareu a sentir el pròxim 27, i si voleu saber quina és la mescla final, pues haureu de seguir a la sessió d'en Xisú. ¡Vamos! Meitat del programa, toca la sessió de mescles. Avui que tenim en Xisú, està clar qui agafa els comandaments de la cabina. El que volem jugar una miqueta, volem seguir jugant, no? Sí. Quina sessió és? O què em pots dir d'aquesta sessió? O el que puguis dir-me. És un volum de DJ Xisú de l'època de la Durguina, dels primers, que no estava de resident, aquest sí que ja estava de resident, i a veure si la gent sap dir-nos quin és, que la gent se sap millors volums que jo, perquè la feina diu la cançó del minut 30 del volum 7, jo què sé, tio, la que tens la foto al YouTube amb aquella samarreta i el cap samarreta blava paladet. Escolta una cosa, abans de tirar la sessió de mescles, l'altre dia vaig recuperar un vídeo meravellós, emplaço a tothom que està ara mateix escoltant el programa a que vagi a YouTube quan acabi i busqui concentració de DJs Central Rock, ¿vale? Concentració de DJs, sí. Central Rock, i està gravat, és un vídeo d'una hora, surt en Buenri també, surten diversos DJs, però hi ha la sessió de Sonic i Xisú i és meravellós, o sigui, és jo diria que potser 2004, això, allò deu ser la primera actuació teva de la Central i acabaves d'entrar de resident, la primera i l'última també. Només ha estat un cop? Sí. M'ha cago idea. No, massa lluny. Bueno, ja ho saps que estic molt vago jo, no? Doncs escolta'm, que sisplau la gent faci un vistazo a la sessió de Sonic i Xisú, veureu un Xisú que quasi l'has de mirar dos cops per poder-lo veure cridant pel micro com crida a dia d'avui, això sí, i molt guai, molt entranyable. Hòstia, me la miraré perquè no me'n recordo. Sí, busca concentració de DJ Central Rock i si pots, si estàs escoltant el programa, posa un comentari i diu jo també vengo aquí de parte de Màquina Leyes, ¿vale? Ho deixes allà escrit. Vamos, sessió, ara sí, de mescles d'en Xisú, no diem quin volum és, adivina'l tu i fes-m'ho saber a través del correu electrònic.
Bye.
dues hores a tota màquina. Flash History Màquina Legends. Doncs amics, continuem aquí al Màquina Legends. Me'n vaig directament al telèfon a donar la benvinguda a Dani BPM. Bona nit, buenas noches. Hola, bona nit, buenas noches, com estàs? Molt bé, i tu? Doncs mira, ja preparant moltes cosetes, moltes produccions, molt treball a tope i molta feina i molts bolos i hi ha molta ganes de lo que ve aquesta temporada. Sí senyor, que ens encanta. Escolta, molt xula la sessió del BRF que has pujat, eh? Sí, la veritat és que està tenint moltíssima bona acceptació, estic molt content perquè bueno, vaig fer una prova, un experiment que estic fent jo ara, una miqueta de buscar una identitat, no?, molt pròpia dintre del mercat Remember, no? I bueno, pues la veritat és que fins ara he anat una miqueta tantejant, compartint una miqueta un estil amb altre i tal, i el BRF ja va ser com vaig dir, vinga, vaig a apostar 100% per la meva nova aposta dintre del programa Remember, i la veritat és que, joder, bé, molt bé, la gent super contenta, he rebut molts missatges molt bons i, bueno, pues, marco una miqueta la línia a seguir, no? Sí senyor, aquesta nova temporada 2023 de Dani BPM, que va també doncs, agafar de la mà de la seva nova època radiofònica, sí. Ja ho sabeu, el seu nou podcast, sí. I tot l'èxit que està tenint, i nosaltres doncs, avui volem rescatar una miqueta aquesta... com es diu? Aquesta essència, no?, del Dani BPM com a DJ i aquesta sí. Gran època que vas viure com a resident a Poneri Manresa. Sí, bueno, què t'he de dir de Poneri Manresa, no? És l'etapa més... quan sobretot va ser la meva presentació oficial com a DJ de Poneri. I bé, pues la veritat és que guardo molt bon record d'aquesta etapa i n'hi havia un musicón molt guapo també en aquella etapa. Sí senyor, el hardcore... Perquè la gent recorda molt... Perdona que et talli, la gent recorda molt els temes mainstream, no?, de màquina i de hardcore, però jo me'n recordo els calentaments que fèiem allà a Poneri Manresa amb Jumper, amb Americans, amb Cantadetes, amb Pumping inclòs, que, hòstia, que tenies molta música per pujar. I tant que sí. Doncs si t'assembla, ja que tenim l'avantmatx avui d'aquesta festa de Poneri History, on es va anunciar ja la setmana passada, més ho va dir, m'atraia aquí, que anava una miqueta pues, per parelles, no?, i que faríeu un set d'aquest d'escàndol Escudero Dani BPM, quins tres temes ens pots presentar avui que no poden faltar en una sessió d'aquestes característiques? Bueno, jo crec que si n'hi havia una cosa que caracteritzava molt el Poneri Manresa era aquesta mescla de màquina amb hardcore, no? I hi ha tres temes que per mi són molt especials, posaré un casi de cada estil, no? N'hi ha un tema que, bueno, per mi em toca molt personalment. Sempre que m'has demanat de recomanar-te un tema d'aquella època, sempre et dic que l'aguanto no val l'obis, però el que tinguin al vinil, quan li donaven la volta hi havia una melodia, tenia un bon rotllo molt guai, que es deia Home. Després, hi havia un tema molt, molt guapo de hardcore que punxava moltíssim i a mi, com que m'agrada molt el rap, també encara m'agradava més, que era aquest tema de l'Outblast al Air Drums. I després, no? Amb l'Eminem, exactament, amb l'Stan, no? Era la col·laboració amb l'Stan. Exacte, Dido. I després hi ha un altre tema, perquè clar, la gent tothom parla del Flying Free, però a mi, realment, la producció Poneri que més m'agrada és el Take a Trip. Take a Trip. A més, he dit una cosa, la nit que es va presentar el Take a Trip, que juraria que era una castanyada, i això ja ho he parlat aquí al programa un dia amb l'Escudero, jo hi era i, oh, que bo. I tinc un record molt especial d'aquella sessió, d'aquella festa, perquè va ser un fiestón, i de sentir per primera vegada el Take a Trip en una sala, no?, com va ser aquella nit a Manresa. I ara, si t'assembla, els deixem anar que sonin aquests tres temes amb aquest mateix ordre que acabes de dir i que digui la gent la seva, com sempre, al nostre correu electrònic, quin dels tres li agrada més. ¡Vamos, sonando! Thank you.
like that, don't you, bitch? Máquina Legends. While I'm breaking the law. Doncs aquí estava sonant aquesta selecció musical d'en Dani BPM, que ens ha encantat, i bueno, volem saber també, tu que estàs a l'altre cantó de la ràdio, què et sembla, no? Si t'haguessis de quedar amb un dels tres, amb quin quedaries, Dani? Hòstia, m'ho poses difícil, eh? A veure, clar, si escombro cap a casa, et diria el Home, no? Perquè és una producció pues, que té el meu nom, no? Però, hòstia, no sé quina de les diria. Bueno, diria el Home per barret, per casa. Ai, vale, doncs pues el Home, Dani. I si t'haguessis de quedar... O si ens poguessis explicar alguna anècdota, potser, d'aquesta producció, no? Tan especial, que ens podries dir? Perquè jo sé que aquí hi ha, bueno, doncs, la guitarra que hem sentit a la parada i tal. D'on venia, no?, aquesta guitarra que estava inspirada també amb... Home, hi ha diverses anècdotes amb aquest tema, no?, perquè principalment a la parada hi ha una vocal molt característica d'un vinil que vaig treure, no me'n recordo el nom, ja me'l diràs tu, que tu eres la biblioteca maquinera. És que a mi em sona més amb un tema hardcore, per això dels principis. No, tio, era un tema, mira, encara me'n recordo que era un vinil que tenia molts colors, les lletres verdes, i era de la Max Music. Era un tema del 92, 93, però no me'n recordo el títol, tio. I fa, eres bere, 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 bere. Ah, sí.
I després la guitarra, pues, bueno, el tema de base que vam començar a produir el tema amb el Ruboi, i quan vam estar fent l'harmonia dèiem, hòstia, em sona molt, i vam caure que tenia la mateixa harmonia que un tema molt conegut a Depeche Mode, que és el tema Home. I a mi precisament en aquella mateixa època el Home a mi m'agradava molt, l'escoltava molt, que em tocava molt la fibra, i vam decidir, pues, bueno, el Ruboi, que estava molt guitarrero en aquella època, sí, pues, va fer la guitarra del Home. I després el segon tall, que no només està aquest Home, sinó també hi ha un tema que es diu de Hardcore, que es diu Stranger, que també hi ha una guitarra. Llavors, bueno, el Ruboi anava amb la melena, estava guitarrero, estava rockero. Que bo, sí senyor. Doncs escolta'm, Dani, algun dels tres temes sonarà a la sessió, no?, del pròxim dissabte? Els tres sonaran, el tiró, vamos. A més, pujarem amb l'Escudero, que tinc molta complicitat amb ell, no només fora de cabina, perquè som amics, sinó també dintre de cabina, que jo m'he criat, diem, punxant amb ell, no? Llavors, doncs, punxar amb ell, el record, que ara fa temps que no punxo amb ell en parella, doncs crec que serà algú molt guai, molt bonic, i segur que aquest bon rotllo que tenim es transmetrà a la pista, segur. A la pista, clar que sí. Doncs com sempre, Dani, un plaer parlar amb tu aquestes alçades de la nit, un diumenge. Espero que hagis passat un gran cap de setmana, que segur que sí. I ja saps que això és casa teva, i quan vulguis, doncs, tornem a contactar, tornem a parlar d'anècdotes, presentar temes i el que faci falta. Una super abraçada, amic, t'estimo. Serà un plaer que comptis amb mi quan vulguis, i res, ens veiem d'aquí a poquet, i salutació a la gent de Flash, de Màquina Legends i a tota l'audiència. Doncs vamos, ens veiem aviat. Una abraçada, bona nit. Vinga, una abraçada. Adéu. Anem endavant amb un altre tros de novetat. Des de Before Beats, això és una producció del senyor J de Kid, juntament amb Danuki Peke. Feel the Trends et farà volar aquí, com sempre. Màquina Legends.
Dance History Màquina Legends. Doncs va, hem estat ballant una miqueta amb en Siso a la sessió i ara també ens toca, doncs, rebuscar a la seva maleta. Què ens tens preparat avui? Alguna d'aquestes coses més personals, no? Coses diferents, no? Abans de seguir, t'has donat compte qui està punxant el metralla últimament? Quina cançó està punxant el metralla que tu vas presentar aquí en exclusiva al Màquina Legends? No, perquè quan punxa metralla miro de marxar, perquè no m'agrada gent tu que punxa. Que cabrón. Està punxant la de l'oreja de Van Gogh, tio. L'està posant ella. Ah, és veritat. M'ho va dir l'altre dia. Bueno, s'ha tornat loco. Està punxant la que vas presentar tu. Sí, mira que jo no m'he atrevit a punxar-la. Doncs perquè... ell sí. L'està posant. Molt bé, Xavi. Va, Xavi, clar que sí. Un petonarro, home. Poca vergonya. Ànim. Va, que escoltem ara. Què és aquesta sessió? Vinga, comencem amb el Miss You, ¿vale? South Star Miss You, que és un tema que està sonant a tot arreu. La fórmula de Flash, no sé si el tenen encara o no, però bueno, el tema que ha sonat per tot arreu. I aquest és un bootleg que no sé de qui collons és, no és que no vulgui dir, si és que no ho sé, però amb una contra maquinera de l'hòstia a 170, que és de puta mare. O sigui, per punxar-lo amb màquina és superguai. És perfecte, no? Sí, o sigui, és un d'aquests que hi ha diversos remixos, i el Duro m'ha punxat algun, també, rotllo, bueno, que tinc una gara canyero, però és que aquest té una contra maquinera de puta mare, i avui el que us porto és temes d'aquest rotllo, que també es poden punxar amb màquina. Amb màquina, perfectament. És perfecte. Perfecte, doncs sonant aquí... If you want to, I can do it slowly. Yeah, if I do it twice, it's gonna make you crazy. Vinga, va, i una altra d'aquestes guapes que ens presenta en Siso. Com es diu? Vinga, el següent, ATV, el mític 90M. I això és un remix de Selector Spinner. Que aquest li vaig descobrir a un DJ que es diu Charlie Sparks, que va emportar el Duro, que és un tio que punxa aquest tecno entre cometes, que ell sí que punxa la meitat de la sessió, 160-170 BPM. Canya, guamo, de la que es vola. Sí. I coses guais, i aquest també pues, és superguapo, també amb una contra ben marcada d'aquestes maquinera, i aquest sí que, per exemple, les sessions de més ruïda, fico sempre, que com són així més alternatives i tal, i a la gent li flipa. O sigui, quan entra, flipes, però és que quan entra el bombo amb la contra, bueno, ja ho veurem, a mi m'encanta. M'encanta. Doncs aquí està, va, tira-li. If I do it twice... Wow. Doncs va, tanquem aquesta selecció especial i aquesta no se l'espera ningú. Ara mateix, des que esteu escoltant el programa, ningú se l'esperava. Seguríssim. Però és que amb aquesta vull lligar dues coses, Nau. Tira-li. Una és el per què, perquè a mi m'aporta el per què totalment, i l'altra és el rotllo aquest actual de techno, que hi ha un tio que es diu Pawlowski. Pawlowski. Com... Hard Trends. És molt rotllo. Sí, exacte. A mi me'n recordo, totalment. Me recorda molt al Pastis. O sigui, a Acids, melodies de Hard Trends de les que ficaven Pastis. I jo,
Un tema que me recorda molt aquest rotllo és aquest que us ficaré, és el DJ Gollum en Jani, el Shadows Lights, que punxava, jo crec que punxava més en Buen Ric en Pastis, aquest. Sí. Però el tinc allà per al Dura 2, el que fem el 10 de setembre, com que jo punxo pues més aviat i no puc fotre la gana que voldria, doncs el tinc allà per fotre aquest dia i perquè la gent del tecno descobreixi. El descobreixi. Saps què passa? És que, a més, està sent una com a explosió musical últimament de que ens estan arribant, i això t'ho dic aquí a micro obert, com dos amics prenent una birra, ¿vale? Apolo, tancant amb Hard Trends. Festivals alternatius de Hard Tech, de Hard Techno a València, altres comunitats fotent temes de la Tunnel Trance Force del 97, del 98. Sí, sí. DJs de techno internacionals recopilant aquesta música perquè és la línia de que estan tirant, doncs, molts, com Pavlovski deies, no, ara mateix, i està sent com... Hola? Doncs sí, música de fa 25 anys que ara està de sent la recta final de molts DJs de techno, hard techno o de directament de sessions alternatives on sona de tot, no? I correcte, mola correcte. Mola molt i mola que en Sisu estigui a la guai de tot això i que ens ho expliqui també aquí al Màquina Legends compartint aquest tros d'himne com és el Shadows and Likes, que ningú s'esperava que avui et posés el Sisu. Shadow steals a light, will my words come stronger, and you're connected. Now. Hola, família. Ell és el Pastis? I jo sóc el Wendry. No. Tu ets el Pastis. I tu? Ai, no. Jo sóc el Wendry. No. Jo sóc el Pastis. No, tu ets el Pastis. I tu ets el Wendry. Ara que som Pastis amb Wendry. Aquí a tope. Això, Màquina de Gens. Vinga, vai, un altre correu electrònic, flash@xfm.cat, és en Marc Mora. Bon vespre, comandant Nau i família. El passat cap de setmana he pogut estar uns dies a València i disfrutar d'una important oferta de vinils de 80 i 90, que encara perdura, és veritat, i amb bon aspecte. Bones tendes a València. Un munt de botigues on en algunes encara pots escoltar disco darrere disco, com antanyo, un plaer. Aquí a Barcelona encara en queda alguna, tot s'ha de dir. Des d'aquí aprofito per recomanar tots els nostàlgics del vinil a disfrutar de tota l'oferta valenciana. M'agradaria que posessiu un tema del 95 que vaig adquirir, Road Heroes Always. Boníssim, Moltes gràcies i no és molt a gustar. M'agradaria poder dedicar-li al programa a totes les botigues de discos que a dia d'avui encara segueixen al peu del canó. Clar que sí, de part teva, de part nostra. You told me to
Doncs bé, amics, últims minuts del Màquina Legends d'avui. És l'hora del bacalao. Anem a escoltar temes com aquest, que és del 89. I acabarem escoltant un del 94, eh? Tres temassos que sonaven a la ruta. Tres temes que els nostres pares, tiets, inclús avis, alguns havien ballat. A fi, bromes a part, temes que marquen la història de la música electrònica del nostre país, com aquest Nostromo Deep Evolution. Després el You Are The Best Thing, un tema molt lligat a Activi, cantat amb toques house, i acabant amb el My Vision, One Nation, One Trip, que a mi em flipa. Espero que us agradi.
estava l'hora del bacalao, tancàvem amb aquest My Vision, One Nation, One Trip, un tema que a mi em flipa moltíssim i que em teletransporta directament a l'últim aniversari del Chasis que vam viure a l'antiga sala Desigual quan la va posar l'Arturo Roger des d'Activi, el mestre. Llegendes sonen a Flash FM. Ja estem al final, ha sigut un ple una setmana més estar amb vosaltres. Ha passat volando, hem estat amb en Siso gran part del programa, hem passat també amb algun dels antics residents de Pont Aeri que estaran en aquesta pròxima festa del 27, i aquest tema que sona de fons, per mi és super identificatiu del meu amic Siso, a més tinc imatges gravades, com molt bons records de veure't a punxar aquesta versió original, a més amb una base amb un Sigma, no? Era, amic? Sí, el JTS. El JTS era brutal. Sí, sí. Era una mescla espectacular. Sí, sí, que pels cierres era com... Bueno, pues tenia o el Soul Only o el Zombie Hooligans o aquesta. O aquesta, aquesta. I s'havien d'anar combinats, sí, sí. Doncs no sé si sonarà el pròxim dia 27. Jo la deixo aquí, per si de cas. Ja està, ja m'has fotut la pilota sobre la taula. Ja la tens tu, ara tries. Pot sonar, pot sonar. Algú pot sonar. Que vagi al CISO el pròxim dia 27 i li digui, va, tio, posa-la, va, posa-la. Si algú m'ho diu, la poso. La poso, bravo! Amics, tancant el programa d'avui amb en CISO, aquí a l'altre cantó del telèfon, ha sigut un plaer. Amb aquest diumenge 21 de maig, sonant of Springs de Kirin's All Right. I res, com sempre, gràcies per tot, amic. Em deus una visita. Moltes gràcies a tu, Nau, gràcies pels bons moments que passen sempre i per com recordem èpoques viscudes que a mi m'agrada molt sempre. No sé. I tant que sí. I tot el que vindrà, perquè recordeu que ja està anunciat al Mediterrània i Helen of the Wall amb escenari Màquina Legends. Anem a divertir-se i anem a ballar sota les estrelles, que ens encanta. Segona ronda de festivals. Exacte, la d'estiu. La d'estiu. Després ve la de setembre, que n'hi ha una altra. Hi ha una altra, guapa, guapa, sí, senyor. Waterland, Turó 2, Park 2. No. Vamos, aquí això no para, això no para. Ens encanta. Un petonar, Romic. Una abraçada per tothom, que esteu a l'altre cantó de la ràdio. Guapo. Fins la setmana que ve. A reveure!